1 d'octubre, dissabte 2016. Estem a la inauguració de la botiga MG Racing Store. En aquest moment s'està inaugurant la botiga. Fem una inspecció dins. I aquesta és la botiga que ara estem inaugurant. Que a partir d'avui mateix, d'avui dissabte, ja estarà oberta al públic venda de tots els complements pels motoristes i també per les motos, cascos, botes, monos de peix, jaquetes, oli, lubrificants per les motos i tot el que pugui necessitar. MG Racing Store, moteros, granollers. Bueno, a prop de les 8, ja la inauguració arriba a la seva fi. Doncs ja han passat per aquí tots, el senyor alcalde, el Josep Mayoral, molta gent. És una inauguració molt multitudinària. Estamos grabando. Tú sí que eres guapo. Los mejores del mundo. ¡Ay, sí! ¡Qué serios! Bueno, estamos grabando por streaming para Moteros Granollers Broadcast Television Channel. Nos podéis ver esta noche. Esta noche los podéis ver después del Telenoticias Vespra. Ahí estaremos nosotros. Bien, así me gusta. Bé, aquí les restes del pica-pica, abundant, com no. Aquí els companys de Motoespai, que ens han portat 4 motos. Aquesta tan curiosa, 3 rodes, molt pràctica per anar per ciutat. I ara farem una ullada a dins de la botiga i amb això farem l'acomiadament. Anem a veure, el cabra, que ens segueixi. ¡Hombre! ¿Qué hace esto, que es vídeo nocturno? Vídeo nocturno. Señor Blas, aproveche para promocionar ese pedazo de taller que hay en Lliçà. ¿Eso qué es? Pero estamos de inauguración, güey, de moteros. Aprovecha, hay que hacer publicidad en lo que sea. Recambios, taller, Lliçà. El mejor del mundo entero. Compra 3 cascos, te regalan los guantes. Fíjate tú. Vamos a hacer un 3x2. Pagas 3 y te dan 2. Bueno, tienes la botiga. Hombre, Raúl, por streaming, ¿eh? El streaming. Que unos buenos clientes han comprado ya 8 cascos, 7 monos, 4 botas, cosas más. Doncs un repàs. Aquí tenim jaquetes, Cordura, Mikey Rainers. És una marca espanyola feta en Elche, molt bona, bona qualitat i el més important, a un preu molt raonable. Allà tenim una moto
que aquesta tarda hem pujat. No veies tu com pesa la punyetera, ni un ni dos. Aquí tienen los monos de pell. De diferents marques. I els cascos. Marca Nex. Pueden continuar chafardeando, y sobre todo comprando. També tenim els MT, que és la gamma més senzilla, el Shark i el Shoei. El Gran Mar Market, com no, merchandising. Jaquetes. Més cascos, aquí seríem els top de la gamma, el Sarai, com no, qualitat, un preu una miqueta més elevat, però una marca reconeguda de fa molts anys. I jaquetes de pell i cascos marca Shark. I unes botes molt interessants. Rainers també, a uns preus, molt interessant. I són unes botes de... anava a dir puta mare, però bueno, com estem gravant direm molt bones. Bueno, i amb aquesta... Mira, espera, tenim aquí el Miquel que ens explicarà alguna cosa. Jo no, que no tinc gràcia, me cago en la leche. Com que no té gràcia, i tant? Digue alguna coseta, vinga. El Miquel. Jessi, parla tu, va, digue'ns alguna coseta. Molt bé. Això és per rebé la punyetera, Molt bé, i amb això ens acomiadem. Gràcies.